Bon dia, el meu nom és Lluís Sarmento i molts ja em coneixereu i sabreu una mica a què em dedico i els que no, doncs, com podeu comprovar, estic aquí al nou estadi i res, normalment doncs, faig cròniques del partit quan jugo al Nàstic i quan hi puc assistir i el que intentaré amb aquest vídeo és fer una nova secció en què intentaré entrevistar o bé jugadors o bé entrenadors o bé periodistes que tinguin una relació amb el club, no? Per treure més informació i per reportar alguna coseta més que no només coses escrites. En el pròxim vídeo veureu el meu pròxim entrevistat, que segur que el coneixereu, i no res, espero que us agradi i que comenteu i que em critiqueu, si fa falta, tot el que vulgueu. Bé, bon dia, com us he dit, aquí tinc al meu costat el meu primer entrevistat d'avui, i res, una persona que tenia moltes ganes de parlar amb ell i ja de preguntar-li algunes cosetes ja una mica avançada la temporada. Què tal, Xisco? Com estàs? Ha anat bé l'entreno? Bé, bé. La veritat que content. Un entreno avui bastant... Avui és light, és una mica d'estratègia, de treballar finalització. I bé, avui la veritat que ha estat un entrenament doncs, fàcil de fer, no? És que no som canyeros. Com veus l'equip aquest any? Amb els reforços que han vingut i bueno, s'ha intentat també no, mantenir una miqueta la plantilla l'any passat? Sí, no, a veure, jo crec que tenim sobretot una idea, un estil de joc i una manera d'afrontar els partits doncs, que ja ve de l'any passat, que tenim una base, que això és important, però bé, sempre que comença una temporada nova, en el final sempre vas firmant gent i les peces s'han d'ajuntar. Jo crec que la veritat que estem jugant bé, crec que fent el que hem fet en el mateix podríem estar més a dalt. Passa que ens ha faltat una mica d'encert i bé, és una qüestió al final d'insistir, d'estar un poc més tranquils i jo crec que els resultats acabaran arribant. I això de l'encert que deies, creus que us falta gol aquí? Porteu 5 partits més o menys, 3 gols, 2 de Rocha, que és un migcampista... No, jo no crec que falti gol, al final els números estan allà i nosaltres tenim gent que de mig camp cap endavant fan gols i crec que és una qüestió de temps i sobretot d'un poquet de confiança i de tenir aquesta confiança en metres finals i jo crec que acabaran arribant, és una qüestió d'insistir, jo crec. Entens però aquesta pressió que té la gent de dir, hòstia, a casa no guanyem, no sé, juguem molt bé, toquem, sembla que l'equip té un joc millor que l'any passat però els gols no arriben. Bé, jo crec que això és el de sempre, no? I nosaltres a vegades també ens passa perquè jo crec que tant s'aficionar com el jugador, l'entrenador, en el final el resultat condiciona i el que més dona confiança són els resultats. Jo crec que està clar que estem fent tot per guanyar i no m'ho està entrant una miqueta, però jo crec que hem d'insistir, hem de fer qualque cosa més perquè està clar que quan els resultats no acaben d'arribar sempre has de fer autocrítica, has d'intentar fer un poc més, un plus més, i bé, amb això estem, amb aquesta idea d'intentar doncs, una mica tancar els partits i veure tot el treball que fem durant la setmana. I després que el partit es veu reflexat, que jo crec que estem fent coses molt bé, en el final es vegi reflexat amb el resultat. Què sents quan entres aquí i dius, hòstia, estadi gran per ser segona B i podria estar tot ple i que ni mitja entrada? Bé, està clar que... A veure, segona B sempre és més complicat perquè també te condicionen una mica els partits que hi ha, rivals i tot, i està clar que la gent, jo crec que s'hauria d'animar una miqueta més, que està clar que segona B és difícil d'omplir aquest camp. El que hem de fer nosaltres és donar motius a la gent doncs, perquè venguin, per guanyar partits, fer bon futbol perquè la gent vingui aquí amb ganes i sobretot jo crec que és una cosa que depèn més de nosaltres, no? De donar bona imatge, de donar aquesta il·lusió a la gent. I res, ja últimament per acabar, dues preguntes més. Quins objectius et marques, tant personals com d'equip aquesta temporada, a part del play-off, que ja s'entén, no? Que teniu ganes de tornar a segona? Bé, jo crec que... Bàsicament el que hem de fer és, si nosaltres, crec que l'objectiu que tenim tots és que cada partit l'afrontem com únic i especial, que cada partit
aquesta frase, aquest tòpic que diuen de partit a partit, jo crec que si aconseguim anar setmana en setmana, en el final aconseguirem l'objectiu que tots parlem, no? Que és estar a dalt i tot això, però al final nosaltres el que hem d'estar centrats és en el dia a dia. I després a nivell individual, jo el que l'objectiu que tenim en ment és disfrutar. Intentar disfrutar, gaudir del futbol i sobretot passar molt bé amb aquest esport i donar-ho tot, no? Jo, si a nivell personal ho dones tot, doncs després estàs molt més tranquil i a part disfrutar. I res, ja per acabar, segueixes altres lligues o altres equips així cada cap de setmana? Sí, a veure, el típic, no? El típic de segueixes els primers, segueixes la segona, ets company, sempre vas mirant una mica. La tercera balea també la segueix bastant perquè el meu germà està jugant. Una mica vaig seguint aquestes coses, però sobretot per gent que coneixes, no? I vaig seguint una mica l'evolució que ells tenen i també com a company que tingues estranger i també vas mirant una mica com estan i les classificacions i tot això. I una mica per això, no? Perquè ja tens un recorregut i ja tens un company, hi ha molts companys ara que estan a fora. Hi ha molta gent a Grècia, tinc companys a Grècia i vaig mirant una mica de Grècia també. A l'estranger tinc companys a Àustria, Bèlgica, el futbolista espanyol ara està sortint bastant i sobretot segona, com que tinc molts d'ells companys per allà, sempre estic mirant els equips i de veritat que segona m'apareix una categoria que molt competitiva, que hi ha moltíssima igualtat i l'any passat va ser brutal. Era una competició, jo crec que molt més divertida que a vegades la primera sempre... És dualisme aquest de Madrid-Barça i l'aparició, per exemple, de l'Atlètic de Madrid, aquest any potser de Sevilla, això sempre... Una mica més emocionant, però bueno. Sempre, per això, que sigui una mica més emocionant, jo crec que la competició és més l'única. Molt bé, doncs res, donar-li les gràcies a Xisco per atendre'ns i per poder realitzar aquesta entrevista i res, espero que us hagi agradat, que comenteu, que critiqueu el que vulgueu i res, m'acomiado aquí amb ell, al nou estadi. Adéu.